bueno, va. Si hi ha tan poca superfície, fem una altra gerra. És una mica bàsica, hem de millorar la millorada. Jugar amb el... igual que per al vostre col·legi així, doncs és el mateix, perquè és el mateix algorisme, en el fons. L'únic que hem de mirar molt bé. Fixeu-vos que ha fet l'altra paret, eh? I aquí s'ha trobat la línia negra aquesta. Per tant, quan la intensitat de la llum sigui inferior a 10, el negre és sortirà. Negre o fosc, i llavors surt sortirà. I es para i diu una cosa. Va. Per tant, això es va repetint mentre tinguem que, fins que mentre llegeix el fons sigui blanc. El fons blanc, el fons clar. Aleshores, dins del bucle mirem un dels sensors, que és l'ultrasònic, que va al davant. Mira si estem a una distància, posat 12, de la paret del davant. Perquè hi ha dos sensors. Un que va, diguéssim, fent aquest moviment de... si ens apropem a la paret, s'allunya. Si ens allunyem de la paret, s'apropa. És el rastrejador, però amb distància. Aquest és aquesta condició d'aquí, amb el sensor 1. Però el que em passava és que si anant així es xocava contra la paret, no? Llavors, quan estic a una certa distància d'una paret enfrontada, el que faig és fer-lo girar, que és el que faig aquí, el giro. Miro si estic a més d'una distància de 12, i mentre estigui a distància de 12 vaig fent, però a la que estic a menys de distància de 12 el faig girar.